Si ve per al mig del trinquet, normalment la pilota te la tornen. Ara, si toques la cosa de la muralla, la pilota ja fa alguna cosa, no va per la direcció que toca. La palma de Félix. Álvaro que la xuga. A veure qui passa la rata, però mira què veu a fer Colauet. I ara torna Colau. Molt bé, les dues pilotes seguides de Colau. Això mereixerà un aplaudiment. Sí, perquè el trinquet ja està pujant de temperatura. Igual que n'hi ha un núvol de fum així dins del trinquet. Mira, li ha agradat el de morir. Sí. I ara Tomàs buscava ficar-la dins. La demana Félix. Uf, molt, Javi, molt. Torna el rebot i torna a passar-la a Colau. Sí, Colau que... Que no era fàcil estar tampoc, no, eh? No, l'havia salvat. Ui, que bé. I que bé ara, Álvaro. Quina fica la mà, Tomàs. Per intentar tallar-la, no ho aconseguís. Ja els aplaudiments són per a Colau, eh? I a 2 de 30. Advertiu el fum, no?, que s'ha format així en el trinquet, Paco. Sí, això per què? Sí, de les ulletes que estan fent fora. No és que n'hi ha esgaboira, és que Vidal paga un sopar per a tot el trinquet. Ah. I ja estan preparant la brasilà. Home, doncs pues tindrem que veure què fem, no? Doncs pues anar torrant. Que vagin torrant. La partida està a mitjan camí, i anem a 60 i són... Estem 30 per 30. Que vagin fent brases. Ui, que bé, també, la ara. La passa molt bé i molt la bé, torna Álvaro, a passar també. Álvaro. Colau fenomenal, eh? Sí, sí. Colau fenomenal, que... fenomenal. Pilotades de molt de nivell, Colau, eh? Ja feia falta, pues, que Colau, que Miguel, que Genovés, que José Genovés, que... Víctor, Víctor, que tots els lesionats se recuperen. Pedrito, sí. Van veure l'altre dia, en Barba no coneixia. Cuidao, que va dalt. No, ha topetat en algun braç? Sí. Jo crec que sí, eh? Sí, ha sigut mal. Ha pegat, crec, en la barana i en les dues baranes. Ahí, ha pegat en la de dalt. En el ferro... Val per rojos. Val per rojos, clar, perquè topeta ahí en la... dalt de la barana. Ai, la ferida, que li ha fet un estrany també. La passa. Una contra el xoc. El que està passant Colau de dificultat i estan fent els 15 és contrari. Per què? Perquè sempre que diuen molt els 15 de l'altre. Sempre diuen molt els 15 de l'altre. Sí, bueno, Colau és que també pilota parada, bueno, pues s'ha enganyat i si li han anat per dalt, vull soltar el braç. A veure què fa ara, perquè després de vertir la pilota dalt... No, tira el 4 o el 3, bueno, picar muralleta 4-3 i a la careta, sí. També és un sistema, no? També és, també, i bona va, però... Una manera de jugar-la. És una pilota de domini. A veure un moment què és el que fa. Torna a jugar-la igual. És que passar a Javi ahir dins és molt difícil, que me deixi un noi pico. Mira, és així. Eixa és ganar dins. Sí. Doncs vostè, perquè no és que era. Dos. Félix, aquesta pilota moltíssim, eh? A una velocitat ara del 8 i mig, llarg, però com l'ha pegat en el parquet de dalt, eh? Paco, tu dius, Javi me deixi un noi pico... Ahir quan se'n va dalt. Un noi pico, no, quasi dos, volia dir. No, digues dos ja. Sí, un noi pico molt. Uno y mol de pico, ¿vale? Porque uno y pico me dicen todos. Qué bien Colau ahora, ¿eh? Está muy bien Colau, ¿eh? Tienen faena al trío, ¿eh? Yo creo que te faena al trío. Pero también te faena la parella. ¡Ostras! Madre mía, qué pilotada acaba de soltar ahora Javi. Que la gente en casa está pensando, pero no ha pasado esa pilota. ¿Y aún no ha la pilota? Pues ha pasado por la corda, els peus de Tomàs. Bo. Jo no l'havia vista. A favor de Rojos. Jo no l'havia vista, eh? L'he perdut de vista jo, total. Toca careta, dificultats. No toca i és prou bona. Repetició de l'acció. Buscar més la lloixeta. I repetirà, no? Ara busca la muralla. Rebot. Molt, Colauet, molt. Molt. I ara què? Es queda parada en l'escala. Està parada, està parada. Posa ordre i Canana. Canana. I Paco Machi. I Paco Machi, sí, els dos s'han donat en alces de braços. Està parada. Sí que és de veure que es nota lo de les braces, eh? No sé si hi ha alguna xulla ja n'hi ha per ahí. Però estan tocant el nas, eh? L'horeta les tindrem que tastar, no? Home, tindrem que tastar-ne alguna, a pesar de los pesares. Acaben pront. Té que anar a sopar. Mira, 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 mira. A veure on va la pilota.
Se pot jugar. Està parat. Vali 30, Rojos encara, recordem este xoc. Igualada la partida 30. 30 per 30. Ahí Colau, a vore. Ja ara sí que ho ha fet. Algo, lo que te dia, però a casa que no ha picat massa. Sí, molt. Més per a passar-la i prou. Ui, el racó. No queda Javi, ara. El raconer, Freddy, al timoi. Sí. Què diu el meu amic, el tramuser? Sí. No, o sigui, la pilota anava molt complicada. Ahí veurem a Javi, anava salvant-li. Sí, sí. Que, i tancada cara a Álvaro, i que ve la tancada allà darrere. Allà el raconet, cau de dalt, roda. Al timoi, s'obri. Sí. Molt difícil de tornar aquesta pilota. Paco, ja s'ha posat de Rojos per davant. Sí, m'acompanya Jaime de Alzira. Això qui ho entén, lo de la pilota? La Cat era donant de 10 a favor de Rojos, ja van... A favor de Blaus. A favor de Blaus, perdó, i ara ja van Rojos per davant. Claro, perquè tu estan jugant més i, per mi, van davant. Però si vostès tinguera que banyar, quin color agarraria? Jo, blau, haver agarrat. Jo haver agarrat blau. I aquesta és l'opinió? No. Si a lo millor agarrar, però no ho diuen. Així que se rasca la butxaca d'un sol dir-ho, eh, Freddy? Sí. Algú deus que té bons amics, diu. Com està la cosa? Mal, avui m'ha tocat pagar. Altres, avui veus la careta, aquesta té prou. Veus la cara, ja saps, si ja ha cobrat, ho ha pagat. A rebot, li diuen a Colau. Després jugar al Álvaro. Se lleva damunt conforme pot. Ai, ai, si t'hi arrere. Félix. Rebot. Álvaro. Oh, no. Aquestes pilotes són molt especials, sí. Álvaro. Jugant de l'esquerreta, perquè allà la toca la careta. Sí. Álvaro, quan la té bona, té molta intenció de pilota i la juga sempre... Bueno, si la deixa bona, Álvaro, estàs perdut. Buscant el forat. Sí. Sí. 15 net. Ai, ai, podia ser fal? No. Està fent un dau, no? Ja sea, tocar muralla. Sí, sí. I cinc perquè xuc per davant. Molt, Félix. Cau a terra. De palma. Vol de braç per a fer el que vulga. Entre altres coses, quasi trencar-la, però no. Ara més. Guanya Braus. Félix, i ràpidament a defendre's. Pilota a l'escala i a tornar a m'emprendre. Quines palmes trauen, eh? Els mitjers. L'acompanya en la punteta des d'Itx, eh? Sí. La passa a l'escala i torna a m'emprendre. Tomàs, el que t'ho dius... Ai, que bé, ara. Ai, que bé, Tomàs. Tomàs... I espia, es col·loca així, trenca el ritme. Trenca el ritme. El punter entra un poquet en xoc, però que a vegades aquí entra... Ja hem dit Tomàs, sinó la posició de punter, sí, és una posició que entres poquet en xoc. Però i a vegades, quan entres, té quasi, quasi l'obligació, entre comences de fer el 15, no? Sí. Ahir el pilla descol·locat i marca i trenca el ritme, perquè està ben atacant. Aquesta pilota, si no xuguen en trio, anava molt ben jugada, però d'anar dominant el 15 a trencar el 15 els blaus, eh? A 15 anys. Uf, aquesta pilota és molt complicada. Missió dels blaus també és llevar-li la Javi. I buscar el sistema de llevar-li la Javi. I buscant el rebot, Álvaro... Castigar el rebot, Álvaro. Sí, Álvaro va patir un poc més perquè xuga també avançat a volea. Però no és fàcil, eh? Els dos jugadors... Jugant Álvaro i Javi a volea és molt difícil jugar-la al rebot, eh? La ferida d'Oltra... La ferida d'Oltra és perillosíssima. Ja que veure com es tomba damunt de l'escaló. Damunt ferix cara a un jugador que no juga en l'esquerra per dalt, com és Colau. Sí. Que la té que deixar botar, quasi tot és. Si la ferix per davant, Colau patís moltíssim. Com tenim el xoc, Xavi? A dos? A dos, a dos. 35 per 30 la partida. A dos, este xoc. Ve Tomàs. Allà a l'esquerra. Ara torna Tomàs. Entra a barro de volea. També Félix. La palma de Javi. Quina palma que va pegar Javi ara. Que va dins, que va dins. Que barbaritat. Que va dins, que va dins. Que barbaritat. Acabava, l'havia jugat Félix molt bé, buscant-li els peus, buscant-li els baixos, i bueno, aquesta resposta de pilota de Javi ha trencat la llògica. Vols dir algo, Xavi? No, un olé per a Javi, que ha posat el públic en peu. Torna a jugar Colau. Álvaro i Félix.
fan recular Álvaro, que se me ha jugat. Mira, mira, mira la pilota, mira. La pilota si fa coses, trenquen l'escala. Bueno, 40 per 30 roixos. On tenim el trio? On tirem ara? Què hem de fer? Dos xocs davant, eh? Dos xocs davant els roixos. I en ratxa. Porten 4 seguits, eh? La ratxa és de 4. Contra càtedra. 4 xocs seguits contra càtedra. Sí, sí. Ahí està el marcador, que ho diu tot. I els xocs en la canxa. Jo penso que a vegades ens hauríem de fer la reflexió si n'hi ha càtedra i contra càtedra. Perquè la càtedra fa una aposta, de vegades és temerària, i els que agarren a la part contrària són els que ho endivinen. Igual és més caut el que està... En la contra. Té... Sí. Sí, és que, saps què passa? Que en la pilota, normalment, qui més s'enganya és la càtedra. I n'hi ha qui diu jo, la càtedra, que diu blau i roig. El sistema, ja. Sí, què diu roig o blau? O sigui, al contrari. A la Fèlix de Palmeta, la passa a l'escala perquè ha caigut ahir. On estava el públic, està la gent. Tomàs. A Javi, ficar-li la pilota ahir dalt. Se'n va, no? No se'n va, no. Molt. Ai, quasi la torpella. Ja l'ha passat. Ai, que se'n va dalt. I dalt. Només tocar-la se'n va dalt. Fèlix diu a Tomàs, tira l'escala i avant, no te preocupes de res més. Busca l'escala i prou. Sí. Algun 15 farem ahir que te dirà l'escala i ja està. Juga amb el propet, però... Bueno, vol que s'encaixi la Copa Diputació 15 per a Tomàs. Sí. Que també juga, la Copa Diputació, Tomàs, eh? Sí, sí. Álvaro sé que li toca temparella a Héctor i Javi tindrà de companys a Pujol, segon i Herrera. I Facheca a Dani. Que m'estic haixent de memòria, estic parlant de memòria, però veig que sí, eh? Facheca, sí, Dani, una parella. La primera partida que farem és la de Sueca, que estarà Facheca pel mig. Pues serà Facheca i Dani. El dia 4 o 5 de maig, per ahí crec que és. A veure. Ha triat aguantar-la. Torna Tomàs, ara es fa casa. Fèlix diu, a l'escala és acabat. Bé, Fèlix, bé. A veure. Ah, se queda... Se tira a terra. Un poc així. Li diu Fèlix a Tomàs, tira-li tu. Falta perquè de compenetració, diria jo, en Tomàs i en Fèlix, no? Sí, ahí ha hagut un... Ara no sabe. És poca descoordinació, ara. Sí. 30 neta per a roixos. Mira, ara, per terra, la tira Javi. 15 per 30. A sobre de Torres de Xulles tenen que prohibir-ho, perquè l'ambient que flota si dins, Xavi, pues sí, falta. S'ha fet un núvol. Sí, sí. I com està l'Uralita, pues, s'ha quedat així condensat. Poden apurar-ho, poden acusar-ho, mira els jugadors, eh? El fumet, en la gola. I Moratos també. Colau de rebot. Álvaro, que feia el dau també de rebot. Palma de Fèlix. Tindrà que afanyar-se el trio. Si vol recuperar posicions, que això... Estaran sent de color roxet. A fer cas al jefe. A vore Fèlix ara. A vore Fèlix. Ui, que poquet ara. També. Que poquet, no sé si que ella volia jugar-la. Ai, que bé ara. Ai, que bé. Li ha botat davant, ai, que bé, perquè... Álvaro ja està davant i la pilota vol jugar-la a l'aire. L'escala sempre te fa alguna coseta que altra. A 2 de 30. Li bota davant d'ell i el pia descol·locat. Té el risc d'anar avant. Quan vas a... El resto se'n va avant, no té ningú rere. I en el trio sempre queda algú. Sí, el trio està el resto. Quasi se n'en va per la galeria lateral ara. Joan Fèlix. I l'espera de Marronet, dice especial d'Álvaro. Espai al surdet. Molt, Colau. Fèlix, canviant. Altra volta, Rincó. Molt bé. Altra volta, Colau. Mira que a la gent li agrada. Sí. Que la gent xue de voler, de rebotet, eh? Que Colau podia ser el, com si diguem, el hereu del rebot de Mezquita. Exacte. Álvaro sap que és el moment ara, eh? Perquè Álvaro sap que és ara quan té que rematar els contraris. Mira, mira, mira quina palma, mira. Mira quina palma.
cada pas Álvaro. I els blaus també saben que tenen, sí, sí, que no tenen, sí, que despenjar-se. Sí. Ui, que bé ara, que bonica va. Ui, que bé ara. Álvaro, molt bé. Félix no el fica a la mà esquerra, però no passa. Va, molt ben feta. I Félix no la té bona, però sap que si la deixa... Se li complica més encara, no? A Colau la té molt complicada. Bueno, pues vali 30 per a Rojos. I com ha canviat la postura? Ara són... És de... Els Rojos es queden de 10. Bé, clar. Ja van dos xocs per davant i vali 30. Ahí hem vist també el president de la... del club de pilota d'Alcira, hem vist ahí. Teu amic, Xavi. Sí, estava Eduardo López. També havia vingut al trinquer José Luis López, que se'n tenia que anar abans a casa. Estava per la partida anterior. Bueno, 45 per 30, ja van 5 jocs seguits per a Rojos. Els jocs se'n fan els Rojos, Freddy. Sí, sí. Imagina que Xavi... El pròxim joc te'l deixi a tu senceret. Vols dir? Perquè vagis tu comentant. Pues el comentarem. Mira el comparatiu. És de voler ha jugat Javi dos mitgers, 22, i Fèlix 45. De vol de braç 6 i 4, de palma 9 i 8, de carxot 1 i 3. De bot i volea, ninguna dels dos ja pot antipegar en cap. De Manró, 5 i 2. De Bragueta, cap. Errors, errades, 2, 1 i 4 l'altre. Colps, 43 i 62. O sigui que, i caiguda d'escala, no ha jugat una, que no compta, però no ha jugat una Javi. És que, bueno, el cas en parella, Javi també ha jugat més pilotades, perquè menys pilotades, perquè Álvaro també juga molt a l'aire. Les volees es reparteixen molt més entre Álvaro i Javi que en el cas de Félix. No? La deixa anar Javi Medegas perquè les demana Álvaro que... Álvaro està al terra aire i bueno, les volees es reparteixen entre els dos, mentre Colau no està en jugador d'aire, més jugador de rebot. Canvi de pilota. Home, això és el que deia Eusebio, quan les coses van mal, canvi de pilota i anem a parlar en el pescater. Pescater, explica'm com ha anat la partida. La partida, pues, molta gent s'engallarà, perquè el trio i Álvaro és guanyador de torneus d'estos. Però no. Ara veres agarrat. No, jo agarraria algun travessant perquè sempre perd. Però no, m'agradava el trio de veres, però és que Álvaro és guanyador. Guanyador nato. Ja veus, així el més cauto tampoc és banya. Molt bé, pues estem 45 per 30 i 15 per a blaus. Xavi. I a la ferida anirà Ximoltra. Ahí està el feridor del Genovés, fent el dau Colauet de la Pobla Vallbona. Ja la té passar. La jugarà a rebot Álvaro, dirigint-se cap al palquer de Bas, a punt d'estar de pintar el 15. La pilota encasta viva, la pot jugar Javi. Picant muralla, buscant la careta. La juga i no la passa Colau a 15 anys. Bona palma, Freddy? Sí, sí. Bona palma de Javi. Javi té una palma excepcional, amb moltíssima força. Té molta palanca de braç i li condueix molt. Torna a fer el dau, Colau. La demana Álvaro. Álvaro, que sap on vol posar-la. Allí la defensa, Félix. La demana Álvaro. S'ha quedat a mitjan anar Javi. La pot jugar de rebot. Colau va pel centre, la té bona Javi. S'ha defensat i a buscar l'escala. Torna a jugar de rebot, Colau. Novament juga de palma, Javi. Colau. A veure que la pilota pot fer estranys, però la donaran ja a parar, sí. Els blaus necessiten fer el xoc, eh? Si no fan este... Sí, necessiten fer-lo... 50 per 30 la ratxa. És 5 molta, xocs, no? Molta renda. Sí, 5 xocs seguits tu en el blau, seguits. Perdent-los, eh? Sí, des de que estàvem 20 per 30... Sí. Han parat la ratxa, han canviat la pilota... Anem a veure com fa la caiguda d'escala, Javi. Allà va el de Massal passar. Buscant picar a la muralla, la toca Félix. Toca careta, la té plantadeta Javi. Torna a atacar la pilota Félix, li fa un estrany. 15 per a Rojos. I no passa. 30 i 15. I no passa, i el 30 per a Rojos. 30 i 15. La partida, el que sí que està resultant és exquisita, eh? El cartell era immillorable, insuperable. Si atenem a la gent que està avui en dia en forma... Demana Álvaro i Xavi. Està jugant de volea. Félix, tens herrere, entrant-li de volea. La palma de Javi. Té que posar escales, si s'equivoca Colau. Sí, ha posat molt... Pinten vale, Rojos. Vali 15. No,
no ha coordinat, ha posat massa loco a la pilota i tenia més temps. Sí, però tenia un poc més. Sí. Tenia un poc més de temps, jo li ha tirat quan no tocava. A veure. Una pilota per on va. Sí. No, està en ella, eh? Sí. Jo crec que està en ella, para que l'arra. Ha ferit Oltra. Fent el dau, Colau. En fet, està. Ahí està Álvaro. Álvaro ara està molt segur. I entra Javi. La defensa, Fèlix, tallant corda, s'equivoca Javi, 15-3 blaus. 30 igual. Ara l'ha baixat molt bé també Fèlix, eh? Se l'ha jugat a la corda. Sol jugar sempre més llarga. En este cas se'ls ha pillat un poquet darrere. Con Javi és tan alt, quan va a la pegüeixa, cacharse a jugar-la de botet, és molt... Ja no... Arriba sempre tard. Clar, és que té el punt de gravetat més alt. Sí. Colau el té més baixet. Ahí estava, Colau fent el dau. S'equivoca, sí, toca corda. I joc 50-30, Sí, sí. Això se'n va, eh? Això se'n va, han canviat la pilota, no han pogut. I ara està molt complicat, la veritat que els blaus, jo en aquest moment necessitaven o necessiten un xoc com siga perquè no s'acaben de creure en aquest moment que poden guanyar. No, o fan el xoc. Este, la cosa quedaria 50, 5-30, ja... Fins que arriba 60 no s'acaba la partida, sempre ho diguem, però... Està ficant el fumet de les brases en la gola. Agarra, veu-ho. Ja va, ja. No, o menjar, xulletes, és una de dos. Menjar-se de llevar el fumet. Farem una horratxa a la foguera. Falta de Pedrito, que és el que faltava. Des que faltava algo pels blaus, anar reculant. Falta de Pedrito, Xavi. Continue vostè. Lo que li faltava al duro, ahí está. Pedrito Ferín. Atacant la pilota de rebot, Álvaro. Li entra Fèlix. La vol cosir a la muralla. La pilota que va menjant calç. Allí la defensa, Javi. La deixa passar Tomàs. La demana Fèlix. Toca careta. I la puja. En cap a rectificar. Javi, que la té passar. Ahí está Tomàset. Ha de fer-se arrere Álvaro. La passa Álvaro. Li entra Fèlix, de volea. Uf, eixa pilota. Molt bé, Álvaro. Ja està passar. Ahí pot matar-los Tomàset. La pilota que eixa col. La juga Álvaro, buscant careta. Se fa 15 aquí? No. No. La passa. Oi, que bé, també. Ara... Molt bé, Álvaro. Jo he damunt totes, Álvaro. Tomàs. Ai, Tomàs, com se la juga ara. Ui, que bé. Barbaritat és el que acaba de fer Javi. Ha sigut Pani Peter Sets i ara s'equivoca Tomàs. Se la juga. És normal que s'enganye. Sí. La primera de 15. Sí, és que la juga per 15 diverses voltes. Se la trau Javi, de la bolxaca, no sé d'on se la trau. I a l'altre dius, ara què faig? Del desespero. Ja, és el desespero. Pues 30 neta, eh? Sí, ha des dia el pescater, diu Álvaro, sempre és guanyador. Álvaro, la virtut que té és que sap llegir el joc. Ahí està Ferín Pedrito. Sent el dau, Álvaro. Uf. Buscant la careta, Fèlix. La passa, sí, justeta. I entra Javi, Fèlix. Es fa avant Álvaro. Oh. Dificultats per a Fèlix, que posa la palma, la té passar. I Álvaro i davant. I ara què passarà? 15 per Álvaro. Que bé la tanca. És que Álvaro el que té que domina moltíssim la pilota. Passa, som jugar per una altra demarcació com a Dani. Dani, que són jugadors que dominen molt la pilota i no la regalen mai. No tenen gran pilotada. Dani no és el jugador que més pilotada té. I Álvaro no és el resto que més pilotada té, però com a jugar-la ben jugada, sí. I Álvaro el que li diu a Javi quan venia per casa, diu, ara este 15, Oliver, este 15. Sí, sap quan és el moment. Ui, tenen ara, balnet. Ara sí, ara l'han acabat. Tenen balnet, ja tenen dos 15 més per fer el xoc. 15 val. Val el 15 que acaba de pintar Fèlix. Álvaro que està repostant, bevent aigua, agarrant-se un respir. Sap que té que també tallar-los el ritme als blaus. Sí, senyor. Allí està, Pedrito, des de la pedra. Taca la pilota per davant, Álvaro. Que bé, li ha vingut a la mà esquerra. Ai, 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 allà darrere. Deixes de Colauer. Dibuixadeta, i bon 15. Sí, senyor. Sí, ara estan soltant-se. Clar, és que ara ja van a la desesperada. A dir, consiga, ja que fer el 15, ja que fer este xoc. Sí. I no deixar-los que se'n vagin al 55. I moltes han fet ells 4, 5, 6 xocs seguits perquè no podem fer nosaltres. Sí. Torna a fer el dau Álvaro. Ui, que bé la tanca. S'arriba Fèlix, la passa, justetet. Colau, ataca Javi. Molt, entra... Colau, molt. Colauet, Javi.
Ai, el rebot. Està passar Fèlix, se la menja Colau. El rebot és com Ix. Joc 55-30, Cavallers. El rebot és com Ix. 55-30. Freddy, això no ho pensàvem, sí, sí. No, no, no. Que han de ser aixina. Si ho haguessin sabut, haguessin carregat, jo. 55-30. Podríem haver sabut que Rocho podien haver donat guerra, tal. Però el trio dominava, el trio eixia com a postura principal per banda dels travessadors, tot això. Però s'ha demostrat una altra volta més que no sempre la càtedra té raó, encara que estem a un xoc d'acabar la partida, eh? Ojo. Així val la pena vindre amb precaució, perquè, per exemple, que fora postor d'Álvaro, jo que m'agrada, Álvaro, estiquetet. Si donen iguals a la partida, agarre. Però si em donen avantatge de dos jocs, doncs millor encara. I pensa que la primera idea que portes és la que val. Si ho sabrem, nosaltres ho sabrem carregar, Freddy, no carreguem mai. Sí, sí, no, però mira, ens haguem guanyat... Som els primos de la vida. Ens haguem guanyat el dinar, el vostre pare, sí. I les xulles. Sí, sí, sí. Les xulles. Ai, sí. Encetem un nou xoc, fent el Dau Colau. Li entra la pilota Álvaro. Ahí està Tomàs segon, vol fer el 15 i el fa. I el fa, i el fa. Ara sí. A ser la prova tinc un senyor que diu que el país que va pagar. I pregunta del costat, què passa? Diu, ui, a pagar. No a pagar la llum, sinó... Ai, agradava molt blava la partida, eh? Blava la partida, anava blava la partida, el jefe blava, però al final se va roja, eh? Com és això? Fèlix, no, no. Falta de Oltra. Sí, falta de Oltra, 30 neta. Bueno, veus, ara el diuen, el trio no en juga ni una, ja des diuen, diu, el trio la porta molt forta. Forta o no, fortíssima. A veure si... A veure si fan un xoguet i s'espavilen, els blaus. Ahí està fent el Dau Colau. Ja la té passada, la demana Álvaro. Es veurà rebot. La passa Álvaro. Ben passar. Ahí està atacant la pilota Fèlix. Javi. Tomàset segon. Tomàs que ara no, li tira cap i tot també, però Álvaro està ahí, va passar-ho tot, eh? A veure com fa Colau el Dau. Aquell home és de professió passador, ja no pelotari, passador, perquè ho passa tot, Álvaro. Què ve Fèlix ara? Una altra volta igual, buscant-li el peuet a Javi, sí, fa el 15. Sí. Bueno, Valnet. Valnet. A veure Valnet. Si fan un joc i estirem encara la partida. A un 15 de fer un joc més, que fins que s'arriba a 60, això no s'acaba. Anem a veure Oltra. Oltra té la paraula. Tot depèn del seu encert. Colau. Ara. Javi, la passa per baix. Joc als blaus. Bueno, doncs un xoc més que se'n va per davant. S'haguessin fet el xoc anterior. 35-55. Estarien més ahir en la partida, eh? Bueno, però... Estarien 40-50. Sí. Però bueno, ahí estan. A veure que... Encara la partida és a 60. Sí, senyor. La partida, com sempre, a 60. De moment, 35-55. Sempre diguem primer el xoc, el tanto del que fa o el xoc del que el fa, encara que vagi per darrere. Una volta tot en marxa ja podem dir com estan les coses. 55-35. I veiem els restos tornant pilotes. De rebot, una i altra. Bueno, falta de Pedrito. Primera trenca. Tampoc té un dia, va Pedro ferint. I la besa Álvaro, diu, molt bé. No és la mateixa, no la vas a canviar-la, no? No, no. I ja no se canvia. Normalment quan el que la fa 15 no sol canviar, la canvia quan fa 15 el contrari, no? Sí, sí. Feli, Joan, Javi. La demana Colau, molt ben demanat. Que bé, Colau. El rebot és molt llarg. Fèlix. Javi, a colp. A costa li diuen. Veus a costar prou, 30 neta, ai, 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 Xavi, els dos 15 que queden per tu. Els dos 15, doncs jo us agarre. Agarra. Anem a veure Pedrito. Un estat especialment encertat. Fa el Dau, ara sí que la col·loca. Ja la juga Álvaro i cap muralla. Li entra de volea Colau, està a punt la pilota de tocar els fils. La passa Álvaro. La juga des del fons. Colau. Com anava? Bram Álvaro i l'ha passat. Ahí està Tomàset segon, buscant el palquet. El jugador de porter Álvaro. Javi. Oh, molt bé, Javi. Barbaritats. Molt. I ara, Tomàs, allà està Álvaro. Ataquen els blaus, es defensen els rojos. Contraataca. Ui, que bé també, Colau. Molt bé, Javi. Vale, Javi vol acabar.
I ja està Félix castigant. Defensa Álvaro. Ahí està Tomaset, vol matar-los. Resistís Javi. La té Franca, Álvaro. Correguda d'escala. Tancaran-se en Colauet. Colauet que la passa, pot ir a col. A la gent. Està viva encara, mentre no diga res Canana. Està ara parant. La paren, ara sí. Bueno, defensant-se els blaus, Freddy, sí, no s'entreguen, sí. No, no, no. 15 és... 55, 35, 30 net en contra i no estan, i no s'entreguen, És l'obligació del professional. Sí, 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 està clar, està clar. Per Colau, que és capaç de fer ahir. Tomàs, recta, està molt recta. Sí, Tomàs, fortíssima, però... Álvaro, s'encarava la careta, està parada. Està parada, ara jugarà més avant. Però per més avant no més fàcil, sí. Perquè és una pilota totalment de domini, La gent del Trinquet és molt curiosa, a més que n'hi ha darrere de la porta. Hi ha molta gent que li agrada veure les partides ahir darrere de la porteta, Isa. Sí. Que veuen el que veuen, perquè si venia per davant algú et tapa el cap o algo. Lo que és emocionant, Jo vaig estar un dia en Pelayo comentant... Uf, ara sí. Molt. Els últims 15 de la partida. Però és que ahir vaig anar a la porteta aquesta. Treuen el cap, però ahir s'amaguen, si ve la pilota s'amaguen, si no deixen. Però se'n va la gent del recinte. Treuen la molla, l'amaguen, això és així. Treuen el cap, la torna a amagar. Pregunta el de darrere, d'allà darrere, que no veu res. Com va? Si hem ficat dins... Entra. 15 i 30, Xavi. I Perín Pedrito, i fent el dau, Álvaro. Félix. Ai, ai, ai. S'avança Javi, li entra de palma. Ai, se rebot bona. Sí, se va de rebot. Ai, no, rebota per l'esquerra, ara Colau. L'he rodat. De resto a resto. Joan d'Álvaro. Félix, oi, s'equivoca, Félix. Què fas, Félix? Si li agarra el cap a Tomàs. Val i 15, cavallers. Val i 15 i l'altre. Val i 15 i el que ve per darrere, que és acabar la partida. Xavi. Pues anem a veure la resistència que posen els blaus. A ferit. Pedrito, juga Álvaro, Félix... Ah, s'ha acabat. I s'ha acabat. 60 per 35, rematen la partida rojos. Sí, senyor. Que han fet una partida excel·lent. I ara intentarem posar les opinions, tant de Javi com d'Álvaro. Aguardarem que travessin la corda, perquè posem de temps. Respira un poquet. Jo pararé en Félix, en Freddy, mentre... Busques algun protagonista, Xavi, quan te'l tinguis, m'ho subís. No, ja estic a dos passes d'Álvaro. Álvaro, vine un instant, que estem així en directe. Ja que veureu el que és la pilota. Dona la càtedra de 10 i encavant, es comenceu a remuntar i es deixeu en 35. Bueno, la veritat que sí, no? Que nosaltres el diumenge, Javi i jo, vam jugar una partida molt pesada, dos en contra, i costa calfar-se. I ells és un trio i tenen sempre el hueco molt ben pillat al principi. Quan se calfem nosaltres, la pilota canvia molt, ja. L'any passat vas guanyar, enguany tornes a guanyar, millor no poden anar les coses. Vaig guanyar en trio, guanyat en parella, jo crec que això vol dir que bueno, estic a gust i el més important. Pues molt bé, continua disfrutant. L'any que ve que jugues soles. L'any que ve que jugues soles, clar. I ara també anirem a polsar les trio, en parella i opinions de Javi. I així normalment no es fa entrega de trofeus. No. Anem a requerir la presència del càmera de Julián. Allà van Julián i Cardona, els dos. Sí. El Torrentí i Julián. Ara estem allà els dos, per parelles. Doncs pues anem a atracar també a Javi. Ara, quan acabe, si vols, i s'entrevista. Mentre, Freddy, què tal la partida? Què t'ha paregut? Bueno, sempre diuen que pinta el que més juga, no? I pensa que al final pues, ho mereixem, no? Som dos, patim molt, però anem passant-la i jugant ben compenetrats i això pues, se nota per el resultat. Sí, claro, tot el que sigui anar guanyant pues, és agarrar moral. És un altre campionat, no? Que no té res a veure, però bueno, ja te dic, el que sigui guanyar pues, és bo per agarrar moral, clar. Estàvem preguntant per la Copa Diputació. Jo ara volia que em fes el balanç de la partida d'avui, perquè la càtedra havia començat donant de 10 a favor dels blaus i encabant vosaltres heu dit l'última paraula i s'ha sobrenat. Sí, crec que tenim una partida complicada, perquè 3 contra 2 en un trinquet en galeries prohibides. La parella té que donar-se molt d'aire, no? I és una partida molt pesant la calor que està fent. Però crec que aguantem bé aquesta mitja partida i al final pues, crec que s'han compenetrant bé i això és el que marca el resultat. Doncs pues molt bé, l'enhorabona, Javi. Vale, gràcies. Són les impressions de Javi. Paco, què vols que apuntem més? Pues res més. Donar-li gràcies a Freddy per estar amb nosaltres aquesta partida.
Gràcies guanyat, a vosaltres. Recordem que guanya la parella d'Álvaro i Javi, 60-35, al trio de Colau, Fersi Tomàs, Trofeo Vidal, i que en el tercer i quart lloc, León i Dani, 60, Soro i Jesús, 45. I ara ja saps, senyors i senyors, hi ha que anar al trinquet. Sí, senyor. Gràcies, fins a l'altre, que ho passen bé. Des de Guadassuar.